viari al Coll Balaguer i clourà aquest cicle el dia 20. La darrera de les conferències del cicle Febrer Romà tindrà lloc el proper dilluns 28 de febrer. La xerrada anirà a càrrec de Samuel Sardà i Ramon Ferrer, professors del Departament d'Història i Història de l'Art de la URB i investigadors del Gresèpia, i porta per títol La batalla de les boques de l'Ebre des de la perspectiva dels ibers, els darrers treballs arqueològics al jaciment de l'Antic. L'últim dia, el dia 28, parlarem de la batalla de les Boques de l'Ebre, que és una batalla que va haver, però vista des del punt dels ibers, o sigui, no dels romans, que són els vencedors i els que han escrit sempre la història, sinó des del punt de vista dels autòctons, dels ibers, que són els que van perdre la batalla. Així, l'objectiu d'aquest cicle ha estat oferir una perspectiva diferent d'un període històric tan conegut com el romà. La xerrada sobre els treballs en aquest jaciment situat a Amposta tindrà lloc a les 7 de la tarda a la sala Ferrer Malet de la Casa de Cultura de l'Hospitalet de l'Infant. El cicle de conferències Febrer Romà està organitzat pel Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant i el campus extens de la URB amb la col·laboració de la Regidoria de Cultura i Patrimoni. Les entitats públiques i privades